tocaràs un tema que es diu Moscou, perquè tu vas anar a Moscou a fer uns concerts. Això és superespecial, Explica'ns com és que vas anar a patar allà. Doncs perquè fent un concert amb Whiskins vaig conèixer dues noies russes que estaven estudiant català a la Universitat Estatal d'allà i van venir, doncs, bé, suposo que a practicar-lo, no? A fer un Erasmus i tal. I vam començar a parlar, ens vam conèixer, els hi va agradar molt les cançons i em van proposar, tu voldries venir a fer miniatures a Moscou? Dic, home, i tant, però això no passarà. Bueno, ja tirem alguna cosa. I al cap d'2 mesos tenia un mail que podia agafar les maletes i marxar cap allà. I va ser una experiència brutal, perquè ho van fer tan bé allà, entre els companys de la universitat, que també estudiaven català, van fer una difusió increïble. Vaig fer 3 actuacions a la ciutat, amb 3 sales diferents, i hi havia molta gent que estava cantant les cançons en català, no? I va ser molt que especial. emocionant! Molt maco. Quina sensació més bèstia, d'estar a Moscou i que la gent canta en català les teves cançons. Molt bèstia, sí. Es mereixia una cançó, això, Sí, es mereixia una cançó. Vinga, va. Vinga, va. A Rússia s'englacen les ungles i els udols. Veig nevar a través d'un ull de bou sobre Moscou. Rússia, dames de pell pura i talons alts, cura de rancúnies carnavals i el teu retrat. Enyoro la llum de les postals de Barcelona, ja l'amor no hi sona com abans. A Rússia les muses no hi van, Rússia és tan lluny, desmuntant matriusques que obrint se's van fent diminutes, tot ho han encongit aquest fred siberià. Nostres treves delirants. A Rússia les muses no hi van, Rússia és tan lluny, desmuntant matriusques que obrint se's van fent diminutes, tot ho han encongit aquest fred siberià. Xula la cançó, I com t'arrisques xiulant? No penses? Ai, a veure si no em sortirà... M'arrisco cantant un dissabte al matí que em volia matar a mi mateix, ara. Que no, que t'ha sortit una veu molt xula. Ah, sí? Que sí, Tu que m'escoltes amb bons ulls. Que no. Sí o no? Que estem tots aquí virant aquí embaladits, home. Ai, no sé, volgueu trobar. Joan, ha estat un plaer tenir-te avui amb nosaltres i felicitats per aquest cas amorat. Gràcies per convidar-me, de veritat. Fins una altra, adéu-siau. Gràcies.